Ei, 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 ei! Benvinguts a Pokémon Procés part 3. Part 3, anava a dir 1 perquè avui tornem a començar el joc. Ahir es va perdre el Loque, segon episodi es perd el Loque, un desastre. Però s'ha pensat a veure què es pot millorar. Evidentment. I pensant-ho fredament, crec que poca cosa podia fer. O sigui, em vaig trobar amb dos Pokémons, no en podia tenir més, amb els atacs que tenien, i amb un Rattata amb naturalesa negativa en defensa, que amb dos atacs físics me'l tombaven. Llavors, poca cosa crec que podia fer. No és que em busqui excuses, però, sincerament, després de pensar-ho, he arribat a aquesta conclusió. Avui el tornem a començar el joc, canviarem una cosa, canviarem que lluitarem amb els entrenadors. Ho farem perquè estava jo per sota el nivell d'ells, llavors toca entrenar i així ho farem. Intentaré anar una mica ràpid, perquè ja ens ho coneixem, aniré una mica al gra, que m'agradaria arribar allà on vaig arribar l'altre dia. Tal com he dit, tocarà fer joc nou. Vinga. Hola, professor, sí, bones, penya, perdoneu pel retras, benvinguts a aquesta particular versió del joc de Pokémon. La gent coneix com a professor Pokémon. Si tens dubtes de la... no sé llegir... vull jugar ja... Tant, com ja saps, juguem un està ple de bitxos... Humans hi viuen al mateix lloc... Alguns el lluiten, BDSM, etc, però encara no ho sabem tot, que pesat, vale, sí, què et dic? Què em dius? Què m'estàs dient? Ets home, dona, trans, sense gènere... Noia. Tens WhatsApp o què? Quin nom et guardo el contacte? Vale, ens direm... Roig, merda, Roja. Oh, Nela, ajuda! Vale, m'agradaria arribar a on vaig arribar, on vaig perdre. Sí, Roja? Perfecte. Roja, fot el camp, la teva història i comença ara. Probablement el palmi, si ningú recorda el teu nom, Recorda qui t'ha fet la intro i tal, fot-li canya i sort, vale. Intentaré anar tan ràpid com pugui. La pota de l'ordinador és important. Magatzem d'objectes, treure objectes, treure la poció... Vale, ara aquí hi havia l'avi amb Alzheimer. Joder, soc tonto, ara. Em dirà, ei, Roja! Ei, jove, espera, no marxis, avi de Roja, coneixes els meus nets? Bé, si em veus, digue-li que li he deixat un regal al meu babolà. Per cert, ha vingut el noi aquell que et cau tan bé. Sí, home, el que tens una foto així a la porta ni tira xars. Com es diu? Blau. Perfecte. Així que el seu nom és Blau. Sí, bé, doncs, avi, quin és aquest tal Blau? Tal, avi de Roja i jo, vale, que sí, que perds el cap. Vale, anem a buscar la Pokédex, que era el bagul aquest. Vale, puta mare. I anem a buscar ja el Pokémon. Ei, mira, aquest és en Blau? Què passa, Rosa? Saps, m'han dit que el meu avi està en problemes, però jo no tinc temps per la seva ximpleria. Ja et sé guanyar la llei Pokémon. Tu queda aquí com un fracassat que ningú recordarà el teu nom. Ja veuràs, bé, vaig cap a Lleida, ok, Liceta, tal. Adeu, me'n vaig al laboratori, que hi ha aquest pringato. Ansietat, professor, no sé què fer, marxa cap a Girona, sóc un covard. Cap a l'ordinador, on hi ha el porno. Aviam, té diverses carpetes, joder, ja tornem. No entrar, porno. Ei, hi ha un arxiu de text. Si llegeixes això, Roja, vol dir que has estat mirant la meva pornografia amb motius estrictament acadèmics. Bé, si ho has llegit... Vale, que sí, que tens un mecanisme perfecte. Vale. Era el bust.
Alguna cosa s'ha activat, aquí hi ha els botonets. Puta mare. I cap a la llar de foc, que fa fred. Perfecte. I aquí tenim, atenció, aquí tenim en daurat. Sí. Clar. Daurat. Li posarem daurat 2. Perquè ens en recordem que hem perdut el primer. Ai, que això no ho he dit. Jugaré amb... daurat 2. Ok. Vale, daurat 2. Jugaré amb menys vides. Com que vull ser una mica franc i he perdut 2 vides, jugaré amb 8 vides només. He llegit per algun lloc que en el bar, però ara no me'n recordo on era el puto bar, hi havia un mapa que em anirà molt bé per saber les rutes. I on és el puto bar? El puto bar. Joder, mira que es veu que és un bar, soc una mica... Serà això? Ah, però no me'l puc pillar, aquest bar. Ai, aquest bar, aquest. Vale, estic aquí. A veure, això és Barna, això deu ser Barcelona. Estic aquí entre Barcelona, això deu ser Girona. Això deu ser... allà a la frontera amb França. Portbou, es diu? Això deu ser... no sé, Lleida, Tarragona... I això a Vic. Pensar que al centre de Catalunya hi havia Manresa. I va pels Països Valencians, i això també. I això no va fora, bueno. En fi, pensar que tindria un mapa. I amb aquests vaig parlar amb tots, no? Quin atur que estic pillant amb la birra. Escolta, tu em faries un favor? Ja. Necessito que li diguis a la meva dona que estic a la feina i trigaré en arribar a casa. Roja, us coneixeu des de fa temps i a tu et farà cas. Hòstia. El maleït professor no em paga un duro. Ah, aquest treballa amb el profe. Vale. Hòstia, ara he de... Bueno. Va, faig això de la dona aquesta. Potser em dono una pota o alguna cosa. Què? Que has vist el meu marit? On era? Què m'ha dit que... està a la feina. Menteixo. Està al bar. De veritat, al bar? Ah, doncs jo no li donaré el seu regal per cobrar-los i te'l pots quedar. Ei! Antídot. Ah, pensar que seria una pota. I aquí l'ordinador té el Facebook obert. Soc tonta, hehe. Bueno, va. Anem per feina. Anem per feina! Vale, ara aquell campió em donarà Pokéballs, les del xino. Vaja, tens líbida de molta... Així... Vale. Vale, s'ha d'atrapar un primer Pokémon. Merci. I crec que no l'atraparé aquí, com vaig fer l'altre dia, que em va sortir un Rattata. Vaig a per l'Egans, crec que el millor que ens pot sortir en aquestes herbes és l'Egans. Lluitaré amb tothom, no vols lluitar? El vull atrapar més amunt, que no sé. Tinc l'esperança de que em surtin... On vas? M'has mirat malament? No, no et mira... Ah, que miraves doncs a ella. Sí, no la pots mirar, és la meva propietat. Hòstia, que masclista. Vale, doncs començarem lluitant amb l'Eevee. Hòstia, que no he mirat ni què tenia l'Eevee ni res. Ratatatatata. Aquest com m'ha sortit mascle. En daurat 2. Vale, placatge. No sé quina naturalesa té, Oh, el mata d'un sol atac, molt bé. I l'Ekans, aquest és el que vull atrapar, aquest és el que vull intentar que em surti, amb la seva intimidació. El matem? No, perquè veus, no ha baixat l'atac. Bueno, el segon atac sí que el matarem. Vale.
Perfecte. Collonut, molt bé, daurat. M'has guanyat, i tant que t'he guanyat. Vale, pugem més. Pugem més, cap amunt. Merda, aquí potser ja me'n surt un. A veure, Pokémons de ruta. Què vaig trobar que hi havia? Rattatas, Caterpies i Ekans. En Rattata ja vam veure que va ser un fracàs. A mi el que m'interessa que em surti és l'Ekans amb l'intimidació. I un Caterpie, ahir els vaig maleir bastant, deia que era el pitjor Pokémon que em podia sortir, però Caterpie evoluciona molt aviat. Evoluciona al nivell 10, tindria ja la tercera evolució. I clar, tenir una tercera aquí al principi, veient lo difícil que és el joc, crec que pot estar molt bé. Llavors, per mi el top 1 és Ekans, Caterpie i com a top 0 és el Rattata. Rattata sí que... Butterfree, de totes maneres, si em surt un Caterpie... Si em surt un Caterpie... Primer Pokémon de ruta, creuant dits. Puto Metapod. L'he invocat en Caterpie. No, jo volia un Ekans. Ai, bueno. Uf, que el mato d'un atac, aquest cabron. Bueno, Butterfree ens servirà, jo crec que ens pot arribar a servir. Ai, què faig, Pokémon? Fins al nivell 20. 20-25, a partir d'allà amb Butterfree crec que ja farà figa, Vale, atrapa't, Metapod. 1, 2, 3. Vinga. Vale, Metapod. Ja et tenim. Sí, hòstia, i ara què li poso? Meta. Quin nom li poso jo? Metapod, es podria dir iPod, es podria dir Metal. Va, Metal, com la música. Perquè és un Pokémon amb defensa, Metapod, amb la seva fortalesa és com el metall. Va, sí, Metal, no li vull donar més voltes. Ja. Què tal m'ha sortit això? Tia, és que ara que hauré de... No, com que... Vale, Manso. Me li baixa... Ah, no. Me li baixa... Me cago en la puta, m'ha sortit dolent amb defensa, el puto daurat 2. Però m'ha sortit bon defensa especial. Bueno, bon defensa especial és guai per quan el fem evolucionar. I habilitat, adaptabilitat, potència en moviments del mateix tipus del Pokémon. És a dir, el placatge, ara que aquest Pokémon deu ser tipus normal... Buah, el placatge, que també és tipus normal, fot unes hòsties que et deixa distret. No està mal, adaptabilitat és millor que l'altre, però he d'anar amb cuidado aquí al principi, que són Pokémons en general molt físics i té poca defensa aquest Eevee. Sí, l'habilitat, l'altre Eevee tenia en daurat 1, tenia fugida i crec que era pitjor. I en Metapod, què té aquest? Aquest és de tipus insecte, suau... Me li baixa la defensa i me li puja l'atac especial, però què és això, tia? Però quina puta merda, el que t'he posat Metal per la teva defensa! Dur com el metall, no! I li puja l'atac especial. Bueno, quan sigui Butterfree és interessant que tingui bon atac especial, perquè aprèn confusió. Vale. Ai, atacs deu tenir només fortalesa, no? Vale, per entrenar amb Metal s'ha de fer... De moment no l'aniré a curar, intentaré arribar a la infermera. Farem la tècnica del changing. Va, espero que no
no tingui problemes aquí al principi, almenys fins a la infermera l'altre dia no em vaig tenir. Però és veritat que ara jugo només amb un Pokémon. I en Metal, fins que no m'evolucioni a Butterfree, crec que només tindrà Fortaleza, tio. És a dir, és un Pokémon que no el puc fer servir de res, I ara aquest cabron em baixa. Hòstia, és que es planteja malament, aquest inici de joc, també. Es planteja malament. Són uns cabrons perquè juguen molt en baixar estats, en baixar atac, en baixar defensa, aquí a l'inici estic veient. 18 punts. 18 punts. És que en Metapod és inútil, ara mateix. I ara tinc el combat doble aquí, loco. És que... El combat doble amb 2 gegants i amb intimidació. És que... I en Metapod no té cap atac. Hola. Ja, he perdut el Loque. He perdut el Loque abans de començar-lo. Hòstia puta, hòstia puta, hòstia puta, puta. Bueno. Aquí curava. Que vaig curar l'altre dia? Inicia un estic. No sé què fer, No sé si provar de fer aquest combat... No me'n recordo quin nivell tenien els Ekans. Podrem I aquí no hi ha res més, tio. Ratafia, un tiro d'estiros... No puc pillar... Res? No hi ha cap objecte ni res. Aquí els baguls aquests. És un bar, els bars i... Ei, xocolata? Què és xocolata? Què collons és xocolata? Estic perdent el temps. Ei, recupera 20 de vida. I la poció, 20 també. Bueno, mira, és com una poció, està bé. I aquest, què em donaràs alguna cosa? Tetraït, No sé com s'enterà, t'haré de veure però fora les penes. Bueno. Buf, hauria d'anar al lavabo abans de marxar. Per què? Que hi ha al lavabo. Perquè va voler la ratafia, no? Hòstia, que currat. Vale, no sé què fer. No sé absolutament què fer. Em sona que no eren molt forts. Sóc un cagat, no m'atreveixo a fer càncer. És que... Se m'han curat? Vale, sí, clico al llit se'm curen. Tenia 2 Ekans, l'arbre no era cap problema. Tinc 2 pocions. Això també és una veritat com un temple. L'arbre no era cap problema. L'arbre el tenia al nivell 7, crec. Els Ekans crec que eren fluixos, tio. Crec que els Ekans eren fluixos. I no tenien cap atac. O sigui, crec que de ferir-me no em van ferir quasi res. Vale, jo volia avançar més. Crec que aquest serà l'últim combat d'avui i ho deixarem aquí. Perquè m'atreveixo, I tenia un altre Pokémon que era en Charmander. En Charmander sí que em tocava més la figa. Bueno, si perdo aquí, deixo ja... M'ho plego, vençut. Estaré vençut. Sí? Perquè no tinc cap MT, no? Tinc 2, bueno, potser haurem de fer servir potes. No tinc res, vale. Va, que sigui el que Déu vulgui. Jo seré la cap de colla. També sóc burro, hagués pogut fer combat individual en lloc de combat doble. Parlant primer amb un i després amb l'altre. Puta merda. És veritat, tio. Veus, l'Ekans ja està al 3. Amb 2 placatges d'endaurat em carrego l'Ekans. Pràcticament segur. Si tu no pots pas fer gaire res més.
Anirem a matar els Ekans. Aquest Ekans, veus? Maliciós, em baixa la defensa de metal. Bueno, no m'importa tant que em baixi la de... Em baixa la dels dos. Em baixa la del dos, és que m'està baixant molt la defensa i recordem que en daurat té poca defensa. No sé si tenen cap atac aquests Ekans. Tu faràs fortaleza i tu faràs un placatge. Perquè no, crec que no em van ferir l'altre dia. Que em tregui aquell, el del teletransporte, l'arbre. Bé, daurat, puges de nivell. 1 de defensa, 2 de defensa especial. Vale. L'arbre és bé. Aquest em va baixant defenses. Farem una cosa. Farem una cosa que és... primer li faràs un placatge a l'Ekans. Vale. I llavors, abans de matar... És que no sé, potser només té maliciós aquest Ekans. Lligadura. Lligadura amb meta, pot bé. Bé. Doncs abans de matar l'Ekans, farem un... Moviment de cua baixa la defensa. Hòstia, pensava que tindria alguna per pujar-me la defensa. No puc fer res. Estic amb una defensa fatal. Vale, el que farem ara sí o sí serà lluitar contra matar en Charmander, anar per en Charmander. Ja si em puja en metal, tio. Amb l'arbre guanyarem punts. Vale, en Charmander està al 4, jo estic al 6, li trec 2 nivells, no està mal. No està gens malament i anem per en Charmander. Pensem que si en Charmander m'ataca en daurat està a -2 o -3 de defensa, Vale, em baixa l'atac. Hòstia, espero que el mati. Espero matar-lo. Espero matar en Charmander d'un placatge, tio. I no fotuda, Vale. Mata'l. Bé, toma! Joder! Ja està, gent. Vale, em puja 0 d'atac especial. És a dir, qui m'ha pujat? Amb metal, no? Que era positiu en atac especial i més 0 d'atac especial, no ho entenc. I més 2 en defensa. Jo no entenc res, tio. És que és antinatural en metal, perquè per si sol tindria defensa, ell. I clar, l'ha sortit negatiu en defensa, vull dir... Bueno. Ha fallat. Daurat 2 placatge. Bueno. Bé. La sort és que no tenen atacs. Que no tenien atacs, aquests Pokémons. Vale, i l'arbre, goodbye, cop crític, bé, daurat, bé. Perfecte. Collonut, pensava que em pujarien de nivell, tio. Vale. Guai. Doncs res. Portem 23 minuts de vídeo. Ho deixem aquí, demà sí que arribem amb l'entrenador que em va vèncer. Per cert, m'he vestit de negre en senyal del dol d'ahir. Poc més. Demà, més i millor. Ciao.